Fas orgànica i inorgànica terra, artesania cisellada en fang, massa tèbia respirant a serra, d'aromes tan ferèstecs com la sang. Persisteix la dansa a tanta desferra, caducs de sínia mouen el clam, resisteix la olivera a tota guerra i germina dolça terrissa el camp. El que ell fa amb la terra és orgànica, nosaltres també som terra. Per tant, doncs està tot lligat. La poesia, la terra, nosaltres... És indestriable del que som, com a persones. La poesia és alguna forma de referir-nos a ella, no només a la terrissa, sinó també al territori, d'una forma que no és només explicativa, sinó que expressa alguna cosa més. Potser expressa el contacte, la relació que hi ha entre la terra i la paraula. Nosaltres, els poetes aquí, fem una mica de mèdiums, i com que la terrissa no parla, doncs ja parlem nosaltres. Però jo trobo molt inspiradora aquesta imatge del torn que va girant i el fang que es va construint, i una mica en paraules nosaltres fem el mateix. Mentre que el remolí no en tindrà prou de robar-te el saber, la vida, el nom, sinó que un cop haurà enllestit la feina, s'acabarà engolint a si mateix per no deixar cap pista o cap indici que pugui donar peu a recordar-te. Potser en aquesta edició jo diria que és de les més internacionals, ja podem dir, perquè tenim el Mohamed Bitari, fins i tot. بعد تفكير يشبه ترسب المياه في المحيط خط في الغابة ثقبين هو الذي غاب في متاهات التكسير انطلق صوته على حين غرة كسيل. He venido aquí porque he publicado con Godal, con la editorial, un libro de antología poética del Oriente, se llama Los Ojos Altras, y claro, mi editora es Matilde, es la que también organiza este festival, y me invitaron a este acto. Me interesaba mucho venir, me había comentado mucho Matilde de esta fiesta, me parece una celebración muy interesante porque junta cosas que en otros lugares son vistas como parte de una cultura que está un poco acabándose. Aquí es una cosa que ves que está mucho más viva, ¿no? Cada any anem fent una peça tradicional de la terrissa de la galera, peça tradicional que antigament s'usava, avui en dia ja no s'usa, pràcticament no se'n veuen, i avui hem fet una peça que aquí als pobles se gastava bastant, que és un abeurador de sifó. És una peça que utilitzava la gent per a ficar aigua per a que beguessin les gallines, els pollastres, la veria, diguéssim, no? Vecino odioso, raspó todas las ollas, la noche hiela. Con la capucha, entre sus propias sombras, no ve la luna. Viento invernal, voz del agua que rasga todas las rocas. La poesia i la terrissa tenen molts elements comuns perquè tots dos parteixen d'un acte de creació, de creació orgànica a partir de les paraules, en un cas a partir del fang, i per tant jo voldria reivindicar aquesta possibilitat de fer, de crear, més enllà del que és útil, més enllà del que és pragmàtic, de la bellesa artística en si mateixa, que són béns en general desprestigiats en els nostres dies, en què tot es mesura en termes de profit, però que en canvi fan un gran bé personal. Jo diria que sense poesia seria molt més lletja la vida. És una forma de percaçar la bellesa, com també quan fas un atuell amb terrissa, és una forma de fer més consistent allò que és més efímer. I nosaltres, que som éssers mortals amb aquest desig de perdurar, crec que hauríem de fer tot el possible perquè les arts en general, les paraules en particular i el llenguatge tinguessin cada cop més força i no es deixessin de banda. L'estatge de Plutó s'ha endut molt aviat una nena, encara no prou plena de la dolça llum de la vida, bonica, bufona, com un caprici del cel. Plora el seu pare i demana lleialtat a l'epitafi, perquè a tota edat li desitgi sempre una terra lleugera.
La poesía tiene que estar en la calle, pero tiene que estar también en el campo, tiene que estar en todas partes, porque la poesía ayuda a vivir. Hace que nuestro acá sea un más de acá y no tengamos que buscar un más allá en otro lugar. Así que me parece fundamental y me encanta la iniciativa. Y esa tierra que es casa de roca y huele a pergamino, que cruje sus caderas de campo sin podar, pregunta por la cochambre que se acumula en las hortensias y calla perpleja cuando irrumpen ejércitos y arrojan sin miramiento sus despojos en el salón. Mientras, florece un jardín en el aire, pero en él no huele a higuera. Es vacío y perfecto. I que en tota casa hi ha l'estança o l'angle on es concentra la memòria de l'aire. També parla de la gent que va fer d'aquella casa una llar, no? I de la gent que, evidentment, amb la pèrdua de la casa es perd, en definitiva, perquè la gent marxa o perquè la gent mor, i és una reflexió sobre això. Però és una reflexió que, en el fons, és una reflexió moral sobre qui sóc jo en realitat, o com he enfrontat a la pèrdua en el moment de la pèrdua. I ben fondo, revenia el record de quan eres infant i reposaves sobre el ventre de l'avi. Ajustaves el teu alè minúscul al vaivé pausat i ample de la seva respiració branquial, perquè aleshores ja era un gran cetaci que se t'enduia, escales avall, el forn immens, on la curiositat i les paraules t'arrossegaven per grutes amb pèlegs insonors i mistèrics, profuns i insondables. Visca la poesia, visca la terrissa, visca el Joan i visca la trobada.